Bé, donem pas a l'últim xerrem. Tenim així, per una banda, a Sergio Aires. Hola, Sergio. Hola, bon dia. Benvingut retornat, perquè Sergio ha estat en la primera temporada col·laborant amb nosaltres. I a Pilar Martínez, que també... bueno, Sergio ve en representació o és membre de Joventut pel Clima, Sergio Aires Machado, i, per altra banda, Pilar Martínez, de l'Aliança per l'Emergència Climàtica de València. Venen a parlar-nos, sobretot, perquè ha sigut quasi encalçador a última hora posar-ho, perquè el dissabte, dia 2, s'ha convocat a les 6 de la vesprada una manifestació. Conteu-nos per què aquesta manifestació i en quin moment del COP28 estem. Bueno, pues esta manifestació ve en un context de que ara, en començar desembre, comença esta cosa anomenada COP, que ja portem, bueno, tots els anys parlant d'ella, que és aquesta cimera de les Nacions Unides, amb l'objectiu de tractar un poc, pues, totes aquestes mesures a prendre internacionalment en matèria de canvi climàtic, i que, bueno, ja portem molts anys, esta és la número 28, pues, veient que al final és... un paripé, una quantitat de debats enorme i hiper intrincada que al final no porta a cap lloc. I en aquest context, pues, a nivell estatal, des de l'Aliança pel Clima, Joventut pel Clima i una quantitat molt gran de moviments, Ecologistes en Acció, Extinction Rebellion, etc., pues, convoquem aquesta manifestació des de la societat civil per a demanar que aquestes cimeres han de ser útils, han de ser ambicioses i han de posar al centre una transició ecològica urgent i que posi sobretot la vida al centre, no? Pilar, sou optimistes en la situació, molt pessimistes, penseu que... Bueno, i de fet, sou esperança, doneu esperança perquè s'organisseu. Claro, bueno, pues digam que la setmana passada crec que ja varen superar els 2 graus de mitja a nivell global, aleshores s'està veient que totes aquestes cimeres no estan fent res. És a més, ahir va eixir una notícia que les grans empreses... Que són les grans empreses que s'estan parlant de temes del tema del petroli, no? Que és el tema que se té que reduir i que no s'està reduint. Aleshores, sí, tenim una esperança de que la gent s'acosti el divendres, ahir dic el dissabte, a la manifestació per a reforçar-nos de que nosaltres podem donar la solució si ens unim. Així és com estem. Molt curiós també, què penseu, perquè he vist les notícies, de on se celebra el COP28? Emiratos Árabes Unidos. Sí, allà anem a Dubai. A més, una de les principals persones responsables de l'organització de la COP és un ministre del petroli, crec que és d'Aràbia Saudí, no sé si d'Aràbia Saudí o d'Emirats Àrabs, però bueno, al final se passen unes coses a l'altre. No? Aleshores és, pues, bueno, molt representatiu de la situació en la que estem en les COPs. No? A més, està el nostre amic Froilán per allà en l'organització també, o sigui que... Bueno. Bueno, sembla que a este ministre li han detectat que volia fer negocis també, dir, aprofitar el COP per a fer alguns negocis financers, no? Vull dir que, bueno, para que no desesperançar-nos, sinó que dir, bueno, com podem lluitar? Bueno, també heu fet un manifest, que també un formulari d'adhesió, és un lo posarem en el web, però és molt llarg. Com se pot trobar fàcilment? Perquè, clar, és un formulari de i que no està curtat. Entonces, no se pot reproduir. Com se pot trobar l'adhesió al manifest? En les pàgines vostres, en el Twitter, on? Sí, principalment nosaltres l'hem difós per Twitter i l'hem deixat penjat ahí en el pin este perquè tot el món el trobe, i l'hem difundit per les xarxes i per emails que ja teníem dels anys anteriors. Molt bé. Que ningú s'assuste que al final, que al principi apareix tot el manifest, però tu has de baixar, i al final estan, pues, totes les preguntes i les qüestions per adherir-te, tant com a organització com a persona individual. O sigui, que està al link, no preocupar-se. Molt bé. I és tan llarg perquè no s'ha fet res. És que no han fet res. Des de fa 50 anys que se sap tota aquesta crisi climàtica i no s'ha fet res. I la gent, i les generacions presents, les d'ara, la que està a Isquent, van a tindre uns models de vida molt complicats i ja estem tenint la gent jove, no? Aleshores, tenim que apostar per canviar el sistema i per canviar la manera de viure. Mira que sou catastrofistes.
Catastrofistes, catastrofistes. Són tres, l'esperança per bandera, això sí. Bueno, bueno, tenim un 95% de falta hídrica, no? Bueno, o sigui, a veure si apleguen les... Ho dic perquè moltes vegades se vos acusa d'apocalíptics, no? A la gent que... Bueno, però és que el sucre fa molt de mal, saps? És que el sucre, el Black Friday i tot això fa molt de mal. No, n'hi ha que dir, a més, que jo crec que n'hi ha una evolució molt important respecte a consciència. Quan hi havia el negacionisme, ara tot el món veu que l'oratge està ahí, el calor, la gent que venia a roba, no, els abrics no fan falta... Però també n'hi ha un problema del desenvolupament del capitalisme, del greenwashing, no? És a dir, que moltes de les empreses ja són socialment... bueno, aparentment, la imatge de marca s'ha aconseguit que n'hi hagi una consciència ambiental i rebutjar a qui contamina, però dediquen molts diners a això. L'altre dia fem una altra cosa que és temes d'alimentació solidària, saludable, sostenible, i ara resulta que Colacao és el principal patrocinador de la Direcció General d'Esports. Què està passant així? Què penseu d'això del greenwashing? Bueno, yo creo que son el que el comentem del greenwashing y el que comenta Manolo de ese colapsismo ese pessimisme, yo creo que son dos cares de la mateixa moneda, ¿no? Yo creo que es un poc ese capitalisme del que parlem tractant de sobreviure, són aquestes grans companyies que són les principals responsables de la situació en la que estem, les que estan veient que el seu model de negoci i d'enriquir-se no funciona, que està abocant-nos al col·lapse, però que estan tractant de sobreviure, ¿no? I estan tractant de vendre-mos que, bueno, que ells són capaços de fer comerç just, de fer coses sostenibles i de que la solució està en elles, no? Quan realment el problema és el model econòmic que tenim, que hem de canviar d'arrel i no podem, òbviament, entregar la transició que tenim per davant a precisament els culpables, no? I en aquest sentit també està aquesta idea de col·lapse i de pessimisme i de que no hi ha solució o de que estem paralitzats veient el col·lapse vindre, pues, també és un poc aquest capitalisme, diem-nos que, bueno, que nosaltres com a societat organitzada no tenim capacitat d'acció i que hem de sentar-nos a que la senyora Coca-Cola vinga i ens entregui les renovables en bandeja i la Coca-Cola sostenible, no? Aleshores, jo crec que hem de donar-li una volta com a societat i tindre clar que el canvi pot vindre des de baix i que ha de vindre des de baix, no? Molt bé, bueno, pues acabeu recordant el lloc de concentració que és el diumenge, dissabte dia 2 a les 6 de la vespre. On? En l'estació del Nord. Bueno, és en l'avinguda Marquès de Sotelo, en el institut. A l'institut, al Lluís Vives. Lluís Vives, molt bé. Sí. Molt, molt congruent també amb les campanyes que n'hi ha en defensa del tren com una mobilitat sostenible i no impactant. No? Així és. Ahí també estarà la plataforma per un tren que vertebre el territori i que refreda el clima. En el manifest parlem largo i tendido sobre el tren. Molt bé. Pues moltes gràcies. Vos farem aplegar el vídeo per a difondre també, a veure si mos dona temps a muntar-lo ràpidament, i perquè aquí l'amiga Juncal és una fletxa muntant les peces de vídeo, i moltes gràcies per vindre i sobretot per tota la feina que feu dia a dia, no? I moltes gràcies a vosaltres per donar-ho breu. Gràcies. Salut. Gràcies.